Navarro, soc el veterinari de la Llar de Veterinari. És una clínica d'animals de companyia que està especialitzada en gossos i gats. Fem sobretot medicina interna i dermatologia, però també fem esterilitzacions, identificacions amb el microxip i tenim un servei de perruqueria i a més ens encarreguem de tramitar passaports i certificats de salut. Bé, si teniu animals de companyia i teniu qualsevol problema, ens teniu aquí.